Els nens i nenes que el curs que ve s'incorporaran a l'educació infantil no obligatòria tenen plaça assegurada a la llar d'infants. En un primer moment, degut a l'alta demanda, es temia que no hi hagués prou espai per encabir les sol·licituds, però finalment tothom que ha fet la preinscripció ha pogut entrar. Sí, realment ahir doncs, es va reunir el Consell de Participació de la Llar Municipal Infantil del Passeig de les Oques i bé, la bona notícia és que totes les persones que han realitzat la preinscripció pel proper curs escolar doncs, per inscriure els seus fills i filles a la Llar d'Infants Municipal doncs, tenen plaça, o sigui, s'ha penjat la llista amb les puntuacions que té cada un d'ells, però la bona notícia és això, que tothom té plaça assegurada pel curs vinent i que encara doncs, queda algunes vacants doncs, per possibles nadons que puguin anar naixent o possibles persones que es vulguin anar incorporant. Evidentment, doncs, teníem una mica de neguit perquè bueno, hi havia molt d'interès, moltes trucades i també és veritat doncs, que des de que la Generalitat doncs, ha establert aquesta gratuïtat per l'infantil 2, doncs, bueno, teníem aquest neguit de que no pogués entrar tothom i la bona notícia és que per ara, doncs, fins i tot amb les aules actuals, doncs ja es pot donar resposta a totes les necessitats. I de passada informar també que en cas que s'incrementés doncs, aquesta necessitat, sí que des de l'Ajuntament el que hem fet és comprar dos aules més amb un mòdul doncs, per en cas que durant el curs doncs, es vegi necessari fer una ampliació de places, doncs, poder-ho fer. En un futur pròxim, l'Ajuntament de Castelló d'Empúries s'haurà de plantejar com ampliar el nombre de places de la llar d'infants. Sí, sí, la veritat és que també estem valorant què s'hauria de fer, si recuperar el petit vaixell, que era el nom de la llar d'infants que hi havia en el que ara coneixem per l'Espai Alberes, com a, bueno, com a nova llar d'infants, o seria més fer una ampliació de l'actual o pensar en un nou espai. Però sembla bastant evident que en un futur relativament immediat serà necessari doncs, fer una actuació a llarg plaç. Recordem que a l'estiu la llar d'infants Passeig de les Oques no tanca.